Molt bé, estem així en la secció de l'excusat, tercera subsecció, i avui, com hem anunciat abans, tenim una sorpresa, veritat, xics? Sí, sorpresa. És la crida al present, sorpresa! Cridada al present, que a més, no va ser a una persona qualsevol, veritat? Va ser una persona especial. Molt especial, diria jo, Héctor. Molt especial, estem... Digues, Sebas? Sí, un poblau, un veí, un molt bon company de la jerga. Efectivament, estem parlant de Salva Martí, músic, professor, trombonista en grups com Bachoqueta Rock, Funk Kiwis, El Globo de Helio, Altai, agrupacions de jazz i... el més important és el guanyador del sorteig de participació a la secció de l'excusat. Així que anem a cridar-li ara mateix a Salva a veure què mos conta. I per supost, quin gran honor de tindre-lo així, no? Un privilegiat. Un privilegi. Privilegi nostre. Sí, és mutu, és mutu. Com se fa de rogar, Salva? Com si no sabera que estem... Sí? Ei, Salva, què tal? Salva. Com estàs? ¿Qué tal? Cuadrilla, com esteu? Molt bé, tio, molt bé. Estàvem així comentant la teua trajectòria, bueno, i dient que eres el guanyador del sorteig de participació a la secció de l'excusat. Enhorabona, Salva. Pues jo volia entrar ahí en els locos. Jo dic, estos locos jo tinc que estar ahí en ells, perquè a mi tot això me mola un muntó. Pues, tio, molt bé. Nosaltres encantadíssims de tindre't així. Molt bé, molt bé. Escolta, hem pensat que, bueno, nosaltres li demanem molt a la gent que mos escolte les seues històries i les seues anècdotes, i tu com a músic suposo que hauràs rodat molt, no? M'imagine que tindràs molta carretera i molta faràndula musical a la teua esquena. A tu, Salva, t'haurà passat de tot. T'haurà passat algo, Coses bones i coses males de tot, Clar, pues, conta'ns alguna coseta, Vinga, Salva. comparteix alguna. Ara mateix és el teu minut d'or, Salva. Algo que t'has que passar graciós, aixina... Endavant. Bueno, a veure. Vaig a contar-vos vàries. Bueno, si tinc temps, Sí, va. tira-li. Ja te tallarem si això. La primera farà uns anys, saps? Me contrataven per anar al Teatro Real, saps? Allí a fer allí óperes. Wow. Bueno, señor técnico, ponga música ahí como si fuera Sálvame. ¿Sabes? Ahí sin de tensión. Bueno, el día de estreno de la ópera, ve una ópera de Verdi, no sé quina era, pero bueno, no sé si vosotros sabéis que las óperas duren de entre 3 y 4 horas. Sí. Total, que el día del estreno siempre anava Su Majestad, el emérito Don Juanqui y la Sofi. Anda, el campechano. Anda, mira que així, però sí, mira que El vingut a parar. campechano, correcte, com vosaltres heu dit. Bueno, pues imagineu-se tot el protocol que n'hi havia i tota la seguretat i tot el rotllo. Clar, és que el tio Juanqui la partís molt, allà on va. Hombre. Bueno, total, que comença l'òpera i als 10 minuts, tio, comença a pixar-me damunt. Com vosaltres sabeu, els cantants de l'òpera i tot el rotllo estan dalt i els músics estan baixant al fosso. Sí. Total, que jo me gire al meu company i li dic, me pixe, i me diu, pues no pots eixir, saps? Com que no pots eixir, jo miro el rellotge i dic, hòstia, pues encara queda hora y pico pa fer Que mal ho passaries. Estic patint només de sentir-te. Jo patís, cara, sí. Total, que als 10 minuts dic, jo ja no puc més. Va ser llegint agachadet, dic, me'n vaig pa callar i anàvem en el frac i tot el rotllo, pajarita, frac, i dic, hòstia... I t'alçares? Me pixi el frac. Uau. Hòstia, pues, trapela i pixa, i ja, ahí no te veu ningú. Dic, com vaig a fer això, Total, que mal se me'n vaig així agachadet, menisc, i no sé si vosaltres vos haurà passat alguna vegada, que quan te pitges tant, vas al vàter i no pots pixar. Sí, tant que fiera. Estàs massa nerviós i tot. Tens la bufa tan repleta que dius, hòstia, que no puc, tio, que no puc. Total, que tira 2 xorrets i em torna a regar. No sé si pixat o no pixat, però bueno, y ahí está el tema, tío. Desde entonces siempre que tengo un concierto un rollo de China, pixen de 2 a 3 vegades antes de pujar al escenario. Normal, que mal ho passaries, Pablo. Mare meva, quin paperot. A vosotros también vos haurà passat més d'una vegada.
Sí, nosaltres que també som molt faranduleros i totes les coses que siguen en directe, en rigorós directe, pues bueno, és el que... Sempre pot passar alguna cosa. Sí, lo de tallar-me el pixum, usted, quan més me pise i quan més pressió tinc que pisar perquè després no podré i no pises, uau, això és el pitjor de la vida. Mare meva, però mai davant el rei, veritat? Però davant Això... del rei, el tio Juanqui, Una pixarra real. De mérito. Segur que estaria dormint per ahí. Lo siento. Bueno, a vosaltres vos haurà passat també a vegades que dius, hòstia, me'n vaig, eres el cantant, em vaig a pixar, però està tot el públic esperant-me, saps? Sí. Bueno, ahí el cos aguanta també, però n'hi ha vegades que no. Sí, no n'hi ha que pisar, se pisa, ja. Escolta, molt bona esta anècdota amb un rei emèrit present i tot. Sí, difícil de superar, Salva, difícil de superar. Escolta, teníem per així alguna pregunta, Sebas. Sí, a veure, Salva, com eres músic i mos agrada empapar-nos a nosaltres, a mi també, personalment, d'eixa cultura que tenen, i m'agradaria que me recomanares algo que estigues sentint recentment per ficar-me en sintonia amb tu. Alguna recomanació, alguna divulgació? Pues, jo, estils de música, me molen tots els estils de música, lo que passa que vaig a temporades, ara tinc temporades que me mola el jazz, després a mi la setmana que ve és música tradicional i me mola música tradicional, saps? Últimament estic sentint molt jazzmàtics. Jazzmàtics. Espera, és que no se sent molt bé, Salva. Jazzmàtics. Jazzmàtics. Ja me l'ha apuntat, Salva. Se l'apuntem. I la sentirem i a veure què... Són d'ací, de València? Sí, canten en valencià, està molt guai. Mira, el nostre tècnic Isma mos està dient que és un grupet molt guapo, que ell el coneix. Ell sí que el coneix. Després també està, jo què sé, també he sentit Ciudadjara, també no sé si l'hauré sentit, que és el cantant que cantaven la raïs. Un disco molt guapo. Els Malva Brothers. Sí. Unos que siguen unas par, també. Eso. I jo s'han tret el disco ara en plena pandèmia, Això està ja en la memòria de tots. Muy bien, tío. Molt bé, Salva. Conforme va ser el dia, me fico una coseta amb una altra. Espera, m'agrada tots els estils de música, m'agraden, Sí. Això ho compartís jo també. Exacte, jo pense com tu, que me pot agradar qualsevol tipus d'expressió musical. Al final és això. Correcte. Salva, ja formes part del Wall of Fame de la secció de l'Excusat, tio. Home, eres llegenda. El primer guanyador i participant a la secció de l'Excusat, don Salva. Vaig a fer-me una copeta de vi, tot. Clar que sí. Sí, clar que sí, celebra. Que bé, Salva, tio. Moltíssimes gràcies per haver-nos compartit esta anècdota meravellosa i per haver-nos donat un poquet el teu temps, tio. A vosaltres, tio, a vosaltres, que me partisque el cul sentint-vos. Sou la hòstia. M'alegra molt, tio. Moltes gràcies, Salva. M'alegra molt, Salva. Un abraç molt fort, tio, i fins a la pròxima. Cuideu-se, molta salut i molta música, tio. Molta música, un abraç. Igualment, Salva, adeu.